Al final pràcticament de l'etapa i on ja porten avui una panadera important, no? Porten un desgast físic bastant gran, però bueno, va llançat cap a la victòria i jo crec que ho té a les seves cames. Déu-n'hi-do, jo no m'obria això, 53 per 11. Se'l veu convençut, se'l veu. 35 segons, atenció, ens comuniquen ara. Se'l veu entremig del manillar, convençut. Ara mateix acabem de veure passar el cotxe del Greenwich, o sigui que la diferència sí que deu ser correcta, la que ens mostra aquest cartell, i a 5 quilòmetres de l'arribada, doncs tot fa pensar ja que la victòria és clarament per Michael Albasini. Un Albasini que no sé, Àngel, si es conformarà ja, es donarà per satisfet si avui aconsegueix la victòria al primer liderat, o si també pot ser un home considerat de cara a la general. Home, jo crec que no, Arcadi. Jo no crec que es quedi només satisfet amb la victòria de l'etapa, perquè quan abans de sortir la volta segurament ja signaries guanyar una etapa, però una vegada et veus en aquesta disposició sempre vols una miqueta més. El que passa que les doni per satisfet o no, jo crec que l'etapa reina, l'etapa de dimecres a Portainers, és massa per la diferència que amb la renda que pot arribar avui a escapat. Llavors, que acabi fent una bona general, possiblement sí, perquè ja tindrà un temps important d'avantatge. Però tot i això, que estigui per guanyar-la, jo crec que no. Atenció, perquè estem ja pràcticament a augmentar l'avantatge, hem vist, 41 segons. Acabo de parlar, perdoneu, companys. Sí, digues. Perdoneu, companys, acabo de parlar amb el director d'equip de Michael Albasini, amb un somriure d'orella a orella, li preguntàvem la diferència, ens confirma que són 30 segons respecte als dos perseguidors i el ciclista del Grid, l'exciclista Neil Stephens del Greenwich Cycling, està convençut i ens ha confirmat, com deia, amb un somriure d'orella a orella, ara el veiem dins del cotxe, que segur que arribava. Queden menys de 4 quilòmetres per la meta de Calella i el veiem absolutament convençut, tant el Michael Albasini, convençut amb les seves forces, com el director del seu equip, en Neil Stephens, que està convençudíssim de que el seu home arribarà amb l'objectiu. Home, Josep, jo crec que al final de l'etapa estaria bé que poguéssim portar Neil Stephens aquí per comentar alguna cosa amb ell, perquè és un home que pot explicar moltíssimes coses, un home de la seva experiència, i ens faria gràcia, ens faria il·lusió poder-lo entrevistar al final del podi, al final d'aquesta etapa. Quan mentre parlava, Josep, hem vist que la diferència ha augmentat a 41 segons respecte als seus dos perseguidors i ja pràcticament podem donar per fet aquesta victòria d'Albasini, que serà la seva 13a victòria com a professional, Àngel, perquè és un home que porta 9 temporades ja en el camp professional, hem dit que té 31 anys, l'any passat va aconseguir 3 victòries, una d'elles en una etapa a la Volta a Espanya, i va camí d'aconseguir aquí doncs una nova victòria, la 13a del seu historial professional, un home que ocupa el número 82 del rànquing de l'UCI, és a dir, que és un dels 100 primers ciclistes del món. Sí, és el que parlàvem amb Arcadi. No és que sigui un corredor d'aquests que ha guanyat 70, 80 o 100 curses, no un sprinter pur que ha guanyat moltíssimes curses, sinó que és un corredor que, aunque no té gran nombre de victòries, sí que les té molt importants, i avui tornarà a guanyar amb una prova Pro Tour. O sigui que, quan apunta, diguéssim, jo em recordo sempre en aquest cas del Roberto Laiseca, no? És un corredor que va guanyar 4 o 5 curses a la seva vida, però totes van ser etapes de la Vuelta o del Tour de França. O sigui que, amb poques victòries, però té una qualitat impressionant, no? I l'Albasini, doncs, té victòries importants. Sí, sí. I veiem aquí una victòria de Volta a Suïssa, victòria al Tour de Luxemburg, victòria a Volta al País Basc, novament victòria a Volta a Suïssa, victòria a Volta a Àustria, dues victòries el 2010 al Tour de la Gran Bretanya i, com dèiem, l'any passat, 3 victòries, una d'elles una etapa, la 13a etapa de la Vuelta, per tant, doncs, un home acostumat a aixecar els braços. Quan veiem ara el gran grup circulant ja al costat del mar, acostant-se ja aquí a Calella, on probablement veurem doncs la victòria de Michael Albasini, corredor suís de l'equip australià Greenwich Edge, 42 segons, jo crec que ja està, Àngel, ara sí que ja 42 segons, està a punt d'arribar. Jo crec que de fa uns quilòmetres enrere, quan vas 2 contra 1 i no ets capaç de retallar-li diferències, jo crec que s'hagués ficat bastant nerviós i hagués hagut dubtes si quan estaven a 20 segons s'haguessin apropat a 10 o 12 segons, que l'haguessin vist molt a prop, llavors un girant-se enrere i veure'ls ja tan a sobre, igual hagués aixecat una miqueta el peu i hagués sigut un moment de dubte que li hagués pogut ocasionar. Però si quan s'ha voltat enrere veia que mantenia la diferència o inclús que l'estava augmentant, doncs la seva autoestima ha pujat,
doncs un 200%. I atenció, perquè el veiem ja que s'acosta a la pancarta de l'últim quilòmetre, últim quilòmetre per Miquel Albasini, per tant, ara sí que ja podem dir que té la victòria més que la butxaca, perquè un quilòmetre amb 40 segons d'avantatge, això ja és, està pràcticament fet. Ha estat molt intel·ligent Albasini, suposem avui un home de la seva experiència, deu haver considerat una mica això, no? Que era una etapa curta, que si es ficava en una escapada i agafaven 5 minuts com ara han veiem, agafat, perdó, seria difícil. Digues, digues, Josep. Endavant, Josep. Sí, veiem que Laplace finalment ha despenjat a Nicolà Edet, sí, i entrarà, sí, en solitari en segona posició a la meta de Calella. Sí, sí, ara ho dèiem, precisament s'està acostant a la pancarta de l'últim quilòmetre, per tant, doncs, al final aquest grup de 5 que dèiem, Àngel, s'ha trencat del tot. Però, com et comentava, una decisió intel·ligent amb una etapa curta com aquesta, a més sent la primera etapa, que saps que cap equip controlarà, ficar-te en una escapada i agafar 5 minuts és gairebé garantia d'èxit. Exacte, sí, perquè genera molts dubtes, i si no hagués anat més enllà dels 2-3 minuts l'escapada, possiblement el gran grup sí que s'ho hagués plantejat d'una altra forma. D'aquesta manera, amb tant de temps, doncs ja han dit, escolta'm, si avui té que arribar algú, que arribin, que nosaltres controlem una mica el temps i veurem a veure si seguim amb les nostres possibilitats fins a Portainer. Aquí ho tenim ja, Miquel Albasini aixecant els braços, guanyador de la primera etapa de la Volta, etapa Calella, primer líder de la Volta, Miquel Albasini, suís, nascut a Mendrisio el 10 de desembre de 1980, s'acaba de tornar guanyador de l'etapa. I atenció ara a les diferències, perquè tot i que, com comentava Angeledo, no és probable que Albasini sigui un home de cara a guanyar la Volta, atenció, perquè si aconsegueix diferències importants, se'l pot haver de tenir en compte. Arribarà ara en segona posició Anthony Delaplace, amb un dorsal ben curiós, 222. I veiem que la diferència, doncs, haurà estat, doncs, al voltant dels 40 segons. Arriba també el tercer classificat, Nicolas Edet, de l'equip Cofidis, un dels equips convidats, perquè recordem que aquí a la Volta participen tots els equips UCI Pro Tour i 5 equips convidats, en total 23 equips. Mentre veiem aquí ja que porten el Basini cap al podi, el hem vist que s'ha molt satisfet, Àngel, un somriure important, quant d'atenció, perquè acaba d'entrar el tercer classificat, com comentava Medé, del Cofidis, i el que veiem, Àngel, és que el gran grup està atrapant els altres dos membres de l'escapada en plena disputa de l'esprint, pràcticament diferències ja mínimes. Sí, doncs jo, veus, hagués pensat que no els hi donaria temps pràcticament a atrapar-los, i ha sigut just a la mateixa arribada on se'ls ha pogut neutralitzar. Sí, hem vist que ha estat Kenny Van Hummel, l'home més ràpid del gran grup, i la diferència obtinguda al voltant de minut i mig. No sé com ho veus, Àngel, això pot ficar Albasini dintre de les travesses de la lluita per la victòria amb tots aquests altres grans candidats que comentàvem al principi, o no creus que sigui un home per la general? No, jo personalment no ho crec, Arcadi. Jo crec que ell, l'aposta ha sigut intentar guanyar una etapa, ho ha aconseguit avui. Jo crec que avui, arribant a aquest grup tan nombrós, pràcticament tot el gran grup junt, alguns sí que s'haurà estirat els cabells pensant, ostres, doncs mira, al final sí que teníem una possible etapa per arribar a l'esprint, sí, sí, i no l'hem aprofitat. I aquí s'han donat en compte de com quan vols assolir algun objectiu s'ha de treballar abans. I el que hem vist amb el gran grup, doncs, és que ningú volia assumir aquesta despesa del treball, de fer la feina, d'intentar perseguir, i doncs han perdut una ocasió bastant important. Sí, sí, esclar, que aquí quan hi ha una escapada, sempre en ciclisme, habitualment els equips que treballen per tirar a terra l'escapada són, d'una banda, els equips dels líders, dels favorits, i una altra, els equips dels sprinters, sempre i quan creguin que amb el traçat de l'etapa tenen opcions de...